Com ja sabeu, avui ens trobem aquí per la renovació del nou contracte del nostre jugador Fran Càrbia. I a pesar de que normalment les coses dels jugadors, els aspectes, les explicacions i tot això ho fa Sergi Parés, que després també ho farà, permeteu-me que faci uns petits comentaris sobre la renovació del Fran. Anem a veure, en Fran és d'aquells jugadors que dona gust tenir-lo amb una plantilla. És un jugador que fa poc soroll, fa soroll on l'ha de fer, és honrat, és treballador, és, com es diu futbolísticament, amb un punt d'honor extraordinari dins de la canxa. I jo m'atreviria a dir que aquesta renovació no l'hem fet de nosaltres. No l'ha fet el club, no l'ha fet el Sergi, no l'ha fet el president, sinó que, repeteixo, m'atreveixo a dir que amb tots els adjectius que he dit i un fotimer que me n'he deixat per dir, qui s'ha fet la renovació, qui ha guanyat la renovació, qui s'ha fet mereixedor de la renovació ha sigut el mateix Fran Càrbia. Per tant, Fran, que sàpigues que el Club de Futbol Reus Deportiu està més que orgullós i satisfet de que puguis continuar formant part de la primera plantilla. I sí que voldria fer-te una reflexió, que siguis tu el que estiguis satisfet i que siguis tu que estiguis orgullós de ser com ets. Felicitats i molta sort. I ara sí, Sergi. Com diu el Preci, és veritat que és una renovació que ens fa il·lusió fer-la i presentar-la. Jo, potser per no ser tan convencional, us comentaria que un petit relat, que a vegades, de tant en tant, a mi m'agrada parlar amb els jugadors, a veure com estan, d'estat d'ànim, els que juguen menys, veure una mica quan tenim una ratxa bona, quan tenim una ratxa dolenta, veure les diferents situacions. I a vegades, el típic, els jugadors que tenen menys paper, a vegades parles amb ells o comenten i et comenten, és que clar, no has de baixar la guàrdia, has de seguir entrenant, te venen i diuen, no, és que la millor, clar, és que porto 2 setmanes sense jugar, ara una setmana que no vaig convocat, clar, sense minuts m'acosta més poder seguir entrenant a tope, baixo una miqueta la cara sense voler, estic més neguitós, fallo algun passe, no sóc jo, tinc que fer bona cara però no faig bona cara. Llavors jo començo a explicar-los i no, tu el que no pots fer és distreure't en pensar que ara tens pocs minuts, encara les coses no et surten, sinó que has d'estar focalitzat en l'objectiu, has d'estar pendent de fer les coses bé. Llavors, quin rotllo li estic fotent, no? Focalitzat en l'objectiu, tot el que no t'ajuda, has de mirar dins, has de... Llavors al final acabes dient, aquí el tema és el Fran Càrbia. Has d'entrenar com entrena el Fran, has de jugar com juga el Fran quan surt des del minut 1, has de jugar com juga el Fran quan surt des de la mitja part, has de jugar com juga el Fran quan queden 3 minuts per acabar el partit. O sigui, aquesta manera d'abraçar el present, de tenir la motivació orientada al creixement personal, a la millora constant i aprofitar tots els instants d'aquesta meravellosa professió que és el futbol, doncs és una mica al final el que els acabo dient. No cal donar tanta explicació, sinó que el que et ve una mica dient, ostres, és que al final tinc aquell llenguatge intern que em començo a preguntar ara per què jugo menys, ara què em passa, ara què no sé, al final aquí el que toca és estar motivat cap a disfrutar de cada entrenament, de cada això per aconseguir aquesta millora, no? I al final, clar, jo crec que el Fran encaixa molt bé amb un exemple en tots els sentits en aquest aspecte i després un altre per nosaltres fonamental, el creixement que ell ha tingut des que va arribar fa 3 temporades amb el Fran actual, que s'ha fet més ràpid, s'ha fet més fort i amb un equip que progressivament l'hem anat augmentant de qualitat, ell segueix sent un jugador amb un paper molt important, ja sigui des d'inici com de revulsiu, i a nivell futbolístic per nosaltres és un jugador molt important. I després, finalment, nosaltres quan parlem a vegades de temes corporatius o de valors del club, ens ho creiem de veritat. Pensem que nosaltres del Reus, com a primer club de la ciutat, té que transmetre uns valors per la gent jove, per la gent gran i per la nostra afició i el que volem ser. I al final volem ser un club que creixi constantment,
que es basi en la superació, es basi en l'esforç, es basi en fer un joc bonic, es basi en tot això, i al final el Fran ens transmet molta part d'això de forma molt potent, i per tant gent d'aquesta la volem a casa i volem que siguin exemples per la gent jove nostra. Al final és una mica el tema i ja està, i agraeix que hagi vingut i dir que realment per nosaltres avui és un dia content, perquè al final l'esforç, la millora, el ganes de superar i el demostrar que amb el dia a dia un al final va superar les seves barreres, el que dèiem a vegades, que al final l'aigua hi ha un moment que la calentes i es converteix en vapor d'aigua i sembla impossible, doncs una mica el Fran, clar, amb el seu treball amb tot s'ha fet un molt bon jugador i llavors estem orgullosos de tenir un molt bon jugador amb nosaltres, ja n'hi ha prou. Ara pregunteu-li a ell que parli ell. Que digueu el primer. Dieu-lo tu primer. Bueno, jo dir que estic molt content d'haver renovat el Reus, és com casa meva. Estic molt feliç cada dia d'anar a entrenar amb els meus companys i sobretot això, que és una família. I bé, quan miro que em van oferir la renovació no m'ho vaig pensar, va ser tot molt fàcil. Vam parlar poc perquè jo volia estar aquí. I bé, des que vaig vindre fa 3 anys estic molt content, jugui o no, entreno al màxim i sobretot que tinc moltes ganes de jugar i ser ambiciós. Aquest club és molt ambiciós i jo volia estar aquí. Fran, ¿cómo te sientes oyendo estas palabras, todos estos halagos? Bueno, la verdad que me pongo rojo, pero bueno, yo creo que mi trabajo se valora aquí y eso es una de las cosas que a un futbolista le gusta, que se valore su trabajo y sobre todo el día a día. Claro, habitualmente las renovaciones llegan cuando se acerca el final de temporada o el final de mercado. ¿Qué supone para ti que el club haya dicho, estamos en el mes de noviembre, pero te queremos renovar? Bueno, la verdad que me encantó, sobre todo, estuvimos hablando antes y todo, pero la verdad que muy feliz porque te ofrecen la renovación mucho antes y esto te da muchísimas ganas de seguir cada día trabajando. Fran, con lo que costó el primer año, supongo que ahora valoras más todavía el poder estar sentado aquí y decir que has renovado por la 4ª temporada. Sí, sobre todo el primer año fue difícil, jugué poco, pero seguí trabajando igual que siempre. Llegaba el lunes y entrenaba al máximo y eso fue, nunca rendirme y seguir. El míster siempre ha mostrado confianza en ti, a pesar de que algún domingo te ha dejado fuera o no has sido titular. Eso también supongo que te da motivación para continuar. Sí, es un equipo muy competitivo porque queremos estar muy arriba. Y se pueden quedar muchos jugadores fuera que podrían estar en el 11 inicial. Una pregunta pel Sergi, més contractual. És una renovació per una temporada, per tant és fins juny de 2017, perdó. Sí, és una temporada més. Aquesta circumstància que estem vivint amb el Fran es podia repetir amb altres futbolistes en el que portem en aquest inici de temporada o en aquest mitjà de temporada, de dir, ostres, tenim jugadors que finalitzen el contracte i els avancem abans de que arribi el tram decisiu de la temporada. Al final aquí, clar, tots tenim diferents feines i al final el cost tècnic també una mica més de llarg plaç. Per tant, si considerem que hi ha algun altre jugador que hem d'anar avançant coses perquè va bé per l'equip, va bé per nosaltres i va bé per tot, doncs lògicament estem treballant amb tot, no? Vull dir, és la nostra una mica responsabilitat.